El manyà invisible té les claus del cancell de la vida i un dolmen granític commemorarà el fet. Les ciutats lacustres color d'amarant, aqueixes soterrades a l'altra banda de la prehistòria, aqueixes que encara ens parlen el llenguatge més hermètic, entre el mirall de l'aigua i el principi del foc sobre la terra. Les ànimes dels nonatges fonen sense sorolls, i abans de la immolació del cicle arturià una verge serà ungida amb vi mirrat. L'òxid del segle s'adhereix a la rosàcia brevetat de la carn, i entre les captives de l'infinit hi ha un moviment de rebel·lió, un solatge de cris de protesta. Elles ignoren encara l'origen de l'humus i l'acte de la fecundació, i voldrien cavalcar pels dominis del gran caçador, però dubten. Sobre lluents cavalls salvatges les han vistes, una pluja de nimbes i de ciris verds per al déu antic. Gravat està el seu nom al mausoleu de Seràunia, entre els noms dels fidels, i el record de tots perdura des del Paleolític superior.